Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies per estar aquí i per donar-li... Ai, perdó. Per donar-li costat a la Carme. No se sent? Sí. Ah, m'acosto més. És que sóc alta i això... Espera un moment. Bueno, m'acotxaré una miqueta. Que dic que bones tardes per estar aquí, per fer-li costat a la Carme. Molt bona tasca les que estan fent avis i àvies de taca d'oli. Estem tots molt orgullosos d'ells, evidentment. Tots molt orgullosos dels nostres avis, que són unes maquíssimes persones. Ara començarem l'acte de Cap Dona a l'Oblit. Després l'Assumpció us explicarà què és Cap Dona a l'Oblit, però jo, abans de res, vull denunciar una vegada més que tenim a la Carme i a la Dolors empresonades. Avui justament fan 5 mesos que estan empresonades, exactament fan 154 dies que les tenim empresonades, que estan privades de llibertat injustament i que per això no ens cansarem mai de denunciar aquesta injustícia. Tots denunciem aquesta injustícia. Com podeu veure, avui ens hem arreplegat molta gent, fins i tot han vingut uns elements festius de pobles d'aquí de la vora, ha vingut el Socarrat del Moster i ha vingut el Lluert de Castellvell del Camp i ens volen fer un petit homenatge i un petit... Volen ballar per la nostra Carme, volen fer-li escalf perquè la Carme s'ho mereix tot. Aquí els tenim. Deixeu una miqueta que facin pas, que entrin. Ens faran una petita ballada, vale? Per nosaltres i per la Carme, evidentment. Tot per ella. El primer element festiu és el Lluert de Castellvell, aquest de color verd, ve a ser un llangardaix, que porta, evidentment, tots els elements dels llaços. I a continuació... Aquesta mena de dimoni es diu Socarrat i és del Moster. És el que acompanya els diables, però avui evidentment no ens farà foc, que estem en un lloc perillós. Ja? Una miqueta més o ja està? Ja està? Ja ho... Una miqueta més. Vinga, un altre petit ball, que fins que no us heu col·locat no ens hem pogut veure, no us hem pogut veure bé. A continuació també tenim els xiquets de Reus i també la colla castellera, evidentment, i també volen fer-nos un... volen també donar-li escalf a la Carme i volen fer un pilar dedicat a ella i a la Dolors Bassas, des d'on estigui, també des d'allà a Girona, també ens... Però bueno, tenim a la Carme aquí molt més a prop. A veure si estan els xiquets de Reus per aquí. Venen cap aquí a fer-nos un bon pilar.
Va, tothom sap on va aquest pilar, Pep? Sí. Cuidado, que corre l'aire, eh? Ens repartim, sisplau. Va, som-hi. Albert. Va. A continuació, la colla dels xiquets de Reus ens faran dos pilars de quatre. Una excel·lent actuació dels xiquets de Reus.
I ara... Més? Sentiu? Ara? Ara? Sí? Bueno, més o menys, va, cridarem més. Us explicaré una miqueta, el més ràpid possible, què és Cap Dona a l'Oblit. Cap Dona a l'Oblit és una campanya que tindrem activa mentre continuem tenint represaliades i represaliats. És una campanya que Dones per la República i la Sectorial de Dones de l'Assemblea Nacional Catalana pretén visibilitzar l'existència de represaliades polítiques, preses, exiliades, encausades, identificades, que molts cops passen més desapercebudes que els homes. El que volem és visibilitzar aquesta anormalitat democràtica que tenim al nostre país, donar suport a totes elles i a les seues famílies, aconseguir l'alliberament de les persones preses i exiliades i la cancel·lació de totes les causes obertes. Aquesta campanya ha permès que aquest oblit inicial es vagi transformant en un no us oblidem i a us tenim molt presents. Avui, tal com ha dit l'Anna, fa 5 mesos que la Dolors Bassa, la Carme Forcadell, en Raül Romeva, en Josep Rull i en Jordi Turull estan entre reixes injustament per haver permès el debat parlamentari i per delictes inventats. Per denunciar aquesta situació i la dels altres presos i preses, polítiques i polítics, exiliats i exiliades i represaliats i represaliades, cada 23 farem un acte de reconeixement a les preses, així com a totes les exiliades, encausades i represaliades, perquè no volem normalitzar la seua situació, ni tampoc aturar la nostra crida per la seua llibertat, perquè sabem que mentre les recordem, la seua lluita serà molt més nostra encara, i perquè com a dones compartim un espai comú que és la defensa de la llibertat i la igualtat. Les volem a casa i a ells també. Molt bé. Volem dones i homes lliures. Us convidem a sumar-vos a la campanya i a treballar per un front comú de rebuig a la repressió política i social que patim. Bueno, després de tota aquesta explicació que us ha fet l'Assumpció, començarem la tornada de parlaments. Els parlaments d'avui seran en contestació, en resposta a la pregunta com podem obrir les portes de les presons, perquè tots volem obrir aquestes portes. Els parlamentaris, els que faran els parlaments, disposaran de 3 minuts cadascun. Volem que siguin escuets, que no s'enrotllin massa i que vagin al gra i que ens expliquin què podem fer per tenir les claus de les presons i obrir aquestes presons de tots els presos que els tenim tancats. La primera que vindrà serà la Mireia Boya, de la CUP. Mireia, sisplau, ens respondrà la pregunta. Bé, bona nit a tothom. Avui sóc aquí per la Carme, per la Dolors. Deia que avui sóc aquí per la Carme, per la Dolors, per la Marta, per la Meritxell, per la Clara, per l'Anna, per la Tamara i pels centenars de dones que estan sent perseguides, represaliades, jutjades i empresonades per part de l'Estat espanyol. Cap dona en l'oblit. I com deia Montserrat Roig, el major acte d'amor que podem fer per elles és recordar-les, és la memòria. Contesto la pregunta i contesto amb ràbia. Ràbia de saber que la Carme és aquí, darrere, a uns metres. Ràbia de saber que tenim la clau i que hem decidit esperar per obrir les presons. Ràbia de veure que encara creiem en el diàleg amb l'Estat espanyol,
creiem que els rojos, els vermells dels socialistes, són millors que els blaus o els taronges. I nosaltres estem convençuts que són lo mateix. Estem perdent el temps. El referèndum el vam fer fa un any, l'1 d'octubre, i el vam guanyar. Prou... La força la teniu vosaltres. No deixeu que cap partit polític, i quan dic cap, m'incloc a mi, que sóc de la CUP, no deixeu que ningú mercadegi amb l'1 d'octubre del 2017. L'1 d'octubre és de tothom, és col·lectiu. Que ningú se l'apropiï i que ningú el vengui. En perspectiva, no ens ho vam creure prou. Vam tenir el moment i no ens ho vam creure prou. Vam regalar la República aquell mes d'octubre del 2017. I podíem, vam poder el dia 1, que vam votar i vam guanyar, vam poder el dia 3 d'octubre, que vam aturar el país, vam poder el 8 de novembre, que també vam tornar a aïllar aquest país 24 hores, doncs per què un any després encara no tenim la República? Hauríem de fer autocrítica. És difícil fer autocrítica amb presos i exiliats, però si volem seguir avançant, si volem que surtin de les presons, és una cosa que heu d'exigir als partits polítics, perquè si no, ells, per si mateixos, no la faran. I a la Carme, li devem una vida de militància, per la llengua, pel dret a decidir, des de tants i tants espais, per la República. Jo recordo aquell 27 d'octubre, on l'única que es va atrevir a parlar i a llegir la declaració d'independència que els diputats havien votat va ser ella. No tinc cap retret ni un contra la Carme Forcadell. És l'única que no ha fallat. I parlem molt poc de la Carme i parlem molt poc de les dones, i a mi em sap molt greu perquè les dones són les que hem de dominar el món, perquè són les que tenim la força i les que donem la vida. I parlem molt poc de la Carme, d'ella, i em pregunto per què ella està aquí i jo, que sóc la persona que va signar l'entrada de la llei del referèndum i de transitorietat a registre, estic aquí al davant. L'estat espanyol és aleatori. I parlem poc d'ella, quan ella va dir allò de president posi les urnes, fa molt i molt de temps, quan encara eren poquets. I parlem prou d'ella, i ella va dir la frase de Catalunya és un estat independent en forma de república. La va llegir. I parlem massa. Parlem massa de Lledoners i de Brussel·les. Creiem massa en jugades mestres i repúbliques digitals. I nosaltres la volem real. Parlem massa de Puigdemont i de Junqueras i poc de la Carme Forcadell, de l'Anna Gabriel, de la Marta Rovira, de la Meritxell Serret i de la Clara Ponsatí. Parlem molt poc d'elles. Estem la societat que estem, patriarcal, i les dones en política ens costa el doble de feina arribar. Estem doblement invisibilitzades. I ja acabo. La Carme serà lliure quan molts centenars de milers de nosaltres estiguem disposats a entrar. El dia que molts que estem a primera línia estiguin disposats a entrar a les presons, les portes s'obriran. Ho va dir el Jordi Cuixart, que ara està dins, i jo ho repeteixo, l'única manera de buidar les presons és amb la República, i per això ens hem d'atrevir a tot. Recordeu als polítics que no perdonareu que passi una segona finestra d'oportunitat, que jo no crec en les finestres. En tot cas, hauríem d'esbotzar la paret per crear nosaltres aquesta finestra, que ens trobi organitzats, que ens trobi units, que ens trobi decidits i fins la victòria, sempre.
I acabo dient-vos que us espero el dia 15 de setembre a Sabadell, que hi ha un acte Free Forcadell, on jo també hi seré, i que aquesta samarreta que m'han posat, doncs si voleu comprar-les, estan aquí en aquesta carpa, i que els beneficis són pels, per l'Associació de Familiars de Presos i Exiliats. Visca la República! Bueno, els 3 minuts s'han convertit en una miqueta més, però bueno, la perdonem, perquè almenys ens ha respost una miqueta la pregunta. Ara la Irene Fornós, d'Esquerra Republicana, ens dirigirà també unes paraules, a veure si compleix millor els 3 minuts, si no, doncs, bueno, a escoltar. Bueno, intentarem. Bueno, bona tarda a totes, bona tarda a tots, la veritat que fa goig veure aquí tantíssima gent. Jo d'entrada vull dir-vos que estic especialment emocionada perquè fa escassament, potser mitja horeta, que surto de veure a la Carme Forcadell. No estava previst que jo la pogués veure esta tarda. I em sento una mica obligada a traslladar-vos el que m'acaba de dir. M'ha donat un missatge molt important, sobretot per a totes les dones, per a cap dona en l'oblit. Li hem fet arribar aquell ram de flors preciós, en flors grogues i lila, que m'heu donat a mi, a l'Òscar, i li han fet arribar. La veritat que s'ha emocionat. Mos demana que mos estiméssim molt, que mos abracéssim molt, que estéssim junts i que, sobretot, no afluixéssim, que ella està bé, que no mos pot veure, que segurament no mos pot sentir, però que és molt important per a ella saber que estem aquí i que estem a tants de llocs. Avui estem aquí, però també estan a la presó, que també tenim empresonada a la Dolors Bassa. Per a mi avui ha sigut un dia especial perquè després de 5 mesos he pogut abraçar a la Carme Forcadell. Ella per un dret està a una presó a Catalunya. L'última vegada que la vaig veure jo va ser al Calameco i va ser a través d'un vidre. I la veritat que voldria passar-vos a tots, a la gent que m'ha anat trobant, perquè m'anava preguntant ella qui hi havia. Jo li anava dient noms de gent que esteu aquí fora. Vos vull traslladar esta abraçada fortíssima, fortíssima de part de la Carme Forcadell. I ara parlaré una miqueta de la part del discurs que m'ha tocat modificar. I dia que fa 5 mesos de l'empresonament de la Dolors i de la Carme, i abans també ho dia la Mireia, com que ella ha apurat una miqueta més els 3 minuts, intentaré no repetir-me. Avui estem per elles, estem també per les exiliades i també per totes les altres encausades. I quan parlem d'encausades, en un acte organitzat per Cap Dona en l'Oblit, voldria recordar també a totes aquelles alcaldesses i regidores que també estan encausades. Avui és un dia de reivindicació. És un dia que hem de fer servir per fer arribar no només este caliu, sinó per denunciar la situació que ens trobem, de totes les exiliades, de tots els presos polítics. La Mireia també ho deia, el dia 23 van entrar-hi més presos polítics. Alguns ja fa més temps que ja estan, i també tenim els altres exiliats. I li contestaré una pregunta que ha fet la Mireia. Pregunta, per què a ella sí i a la Mireia no? És molt fàcil, perquè a la Carme li tenen temor. Perquè només una dona valenta com la Carme va ser capaç d'arrossegar a tot un país per a fer el que avui estem fent aquí. La Carme Forcadell, una persona que l'hem tingut moltes de referents, i m'incloc. Una amiga, una companya, una veïna, una germana, una mare, una filla, una iaia de fa pocs mesos, una activista, una gran treballadora, una gran lluitadora, una diputada i la presidenta del Parlament de Catalunya que està empresonada per permetre el debat parlamentari. Una dona que, com ha dit, li tenen por. Per ella no afluixarem, perquè sabem que només sense afluixar i aconseguint la llibertat d'aquest país, aconseguirem també que ells siguin lliures. Avui és dia 23 i com cada dia 23, mentre aquesta pesadilla durigue, cap dona en l'oblit. Visca la República! I visca Catalunya, i visca la Carme Forcadell. Moltes gràcies, Irene, pel teu discurs. Ara la Teresa Pallarès, de Junts per Catalunya, també ens farà unes paraules i ens respondrà a la pregunta on són les claus de les presons, en recordeu-se. Bé, bona nit. Això és per posar una mica de pressió, Anna.
Però, mireu, avui a Barcelona encara hi ha hagut un crim per violència masclista. A la república que nosaltres construirem, aquest odi que es vesteix de tantes maneres l'hem de fer fora. Hem de ser capaços de treballar junts per convertir aquest odi en aquell país que nosaltres volem treballar i construir plegats. Estem aquí, com cada dia 23, per la Carme, però també recordant a totes les persones empresonades i tots els que també estan a l'exili. I avui ho hem fet gràcies a l'organització de l'ANC, de Cap Dona per la, de la plataforma Cap Dona per la República, també amb el suport dels avis i àvies de la Canonja, de Cambrils, de la Selva, dels de Reus, incansables també, i de tots els elements festius. Aquest estiu, a totes les festes majors, a totes les festes majors, ha sortit el clam de que no podem tornar a fer una festa mentre no els tinguem a tots a casa. No podem oblidar. No podem oblidar ni podem normalitzar aquesta situació. Ni ho podem fer ni ho hem de fer. Segurament, anys enrere, aquest estat espanyol es prenia aquest fet català com una cosa anecdòtica. Quatre eixelebrats que volien la independència, que s'havien cregut amb lo important que és per l'economia Catalunya. Però ara ja ens tenen por. Ja saben que hi ha molta gent al darrere, molta gent que està patint conjuntament amb els que estan a la presó. Ara ja no ens conformem amb un pacte fiscal, ja no ens conformem amb les engrunes d'unes infraestructures que encara és hora ara que hagin d'arribar. Moltes promeses han arribat massa tard, ja no hi són a temps. No volem estar amb aquest estat espanyol que ens oprimeix, que ens ofega i que ens tanca a la presó. La societat civil, totes les persones, heu fet possible que ens aixequem com a poble. Ja no volem somniar més. Això ja no és un somni. Hem de treballar perquè això sigui una realitat. Ningú només que nosaltres sabem quin és el país que volem construir i quina és la república que ha de donar forma amb aquest estat independent a Catalunya. Quines són les claus que han d'obrir les nostres presons? En paraules, deixeu-me nomenar en Jordi Sánchez, és el president del nostre grup parlamentari, i ell ha dit que només té sentit que estiguin dins les presons si té sentit el que nosaltres estem fent a fora. Ara sí que hi ha murs, hi ha presons i moltes distàncies, però sabem que més que mai les estratègies que estan engegades amb conveniència amb el que pensen i amb el que volen la voluntat dels presos i les preses i dels exiliats, ens han de fer forts amb una estratègia que ens converteixi forts pel dia de demà que tinguem el nostre país i no ens haguem d'avergonyir com haurà de fer, sense cap mena de dubte, aquest estat espanyol que està ja tremolant per quan el Llarena hagi d'anar a Brussel·les a presentar els càrrecs i el mal que ens ha fet a tots els catalans i catalanes. Ni tots els advocats de l'Estat, ni tot el suport que pugui tindre, podrà clamar la veu dels catalans i catalanes amb tot el mal que han fet a Catalunya. Això ni ho perdonarem, ni ho oblidarem, ni ho normalitzarem mai. Però nosaltres creiem en la democràcia. No podem desistir al diàleg. Som gent dialogant, som gent de pau i hem de construir una república amb uns pilars ferms, seriosos, que mai ens haguem d'avergonyir i que tinguem el cap ben alt d'haver fet les coses ben fetes, perquè som així, som els catalans i catalanes, som el futur d'aquesta república. I per tant, només junts obrirem les presons, només junts, amb el cap ben alt, amb dignitat i vencent aquest estat caduc que té reminiscències feixistes i que ens oprimeix d'una forma que jo crec que ni nosaltres mateixos ens podíem imaginar. Per tant, companys, companyes, només junts tirarem endavant. Visca Catalunya, visca la República. Després de les paraules de la Teresa, la Titon Laïlla, de Demòcrates, també ens contestarà la nostra pregunta de com podem obrir les presons. Let's go!
Sí. La té les claus. Escolteu, abans de començar, Carme, no sé si em sents, crido fort, un petó molt gros de tots nosaltres, una abraçada, et traurem de la presó. Amics i amigues, la primera abraçada és per la Carme, però la segona, sempre, és per la família. En aquest cas de la Carme, que ens acompanya el seu marit, que després parlarà aquí. Però també per totes aquelles famílies que aguanten i pateixen la ignomínia aplastant d'aquest estat espanyol que no ens deixa ni respirar, que ens ofega i vol acabar amb nosaltres. També les famílies han de ser el puntal i són el puntal de la república que hem guanyat i que farem. Per tant, una abraçada també, Bernat. Avui fa més de 150 dies que la presidenta Forcadell, la consellera Bassa, són a la presó. També fa més de 150 dies que tenim a dues persones, la Marta Rovira i l'Anna Gabriel, a les que només podem parlar o veure'ns via xarxes o via Skype. També tenim consellers a l'exili, com la Clara Ponsatí, com la Meritxell Serret. I també tenim, no l'oblidem, a la Tamara Carrasco en una presó de vidre confinada en el seu municipi. Per tots ells és obligatori pensar que guanyarem, que els traurem, que els alliberarem. No podem permetre que hi passin el més temps del necessari perquè la república la vam guanyar l'1 d'octubre. Perquè cada dia, dia que passa, l'estat espanyol ens recorda que la democràcia és república i que només seran i serem lliures si volem democràcia i si aconseguim la república. I això fins quan? Ens pregunteu. Quan obrirem les presons? No ens ho pregunteu als partits, ho dèieu aquí. La clau la teniu vosaltres, la clau la teniu vosaltres. Hem de guanyar, vam guanyar la república l'1 d'octubre. No la tornem a regalar, no la perdem. Aquesta tardor hem d'anar per ella. Conservem-la, la vam proclamar, defensem-la. Perquè al davant... Diuen que la violència és l'últim recurs de l'incompetent. Doncs l'estat espanyol és incompetent i els seus comandos feixistes, aquells que treuen llaços, no podran amb nosaltres. Un dia com avui m'agrada també recordar a la Muriel Casals, la nostra estimadíssima Muriel Casals. Ella sempre deia que nosaltres som el somni. Doncs no, Muriel, ja no és un somni, és la realitat. Vam guanyar l'1 d'octubre, no ho tornem a regalar. Fem-ho, defensem la independència, defensem la república aquesta tardor i serem independents i ells i nosaltres serem lliures. Amunt avant, visca Catalunya lliure! Moltes gràcies, Titon. Ara la Montse Sánchez, de Súmate, també ens dirigirà unes paraules, parlaments. Moltes gràcies, esperem la teva resposta a la pregunta. Hola, molt bona tarda. Se sent? La veritat és que fa molt de goig i és impressionant. I la Carme... Jo crec que rebrà fotos d'aquest acte que s'està fent avui aquí perquè realment emociona. Bueno, soy Montse Sánchez, tengo el honor de representar y de presidir la Asociación de Castellanoparlantes Catalanes, Súmate. Como lo han dicho las compañeras y vosotros mismos lo habéis gritado, la llave la tenemos nosotros. Pero esta llave la tenemos que usar todos juntos, sin prejuicios, sin ningún tipo de prejuicios. Y lo tenemos que hacer también en castellano. Tenemos que pedir la libertad de nuestras presas y exiliadas, que vuelvan a sus casas. Lo tenemos que hacer en castellano para que lo entiendan en Madrid, para que los jueces y el gobierno de Madrid se enteren de una vez que también los castellanoparlantes queremos
la libertad. Y no os dejéis engañar porque haya personas que hablen castellano y parece que esto también lo tienen que oír los partidos que están aquí y que nos quieren dividir por la lengua. No os dejéis engañar. Os quiero contar una pequeña historia. El día 9 de este mes falleció un compañero nuestro, natural de Jaén. Vino a Cataluña, como tantos otros, a buscar una vida mejor. Nunca, nunca le oí ni una sola palabra en catalán, pero él, en su castellano andaluz, no paraba de hablar con la gente a favor de la República, últimamente pidiendo la libertad de los presos políticos. Y el día 9 de agosto, como os digo, falleció. Tuvo tiempo de preparar su muerte porque sabía que no tenía remedio. En su funeral, naturalmente el ataúd estaba cubierto por una estelada y sonaron únicamente tres canciones: El cant de la senyera, El cant dels ocells i Els segadors. Si esto no es estar integrado en Cataluña, que me lo digan. No hace falta hablar catalán, solo sentirlo. Y bueno, esta llave la tenemos que utilizar, quizá la tengamos que utilizar de manera diferente a como la hemos estado utilizando hasta ahora, más unitaria. Quizás no tendríamos que hacer tantos actos, pero así hacer menos, pero actos potentes que colapsaran el país, que nos oigan, que nos vean por todas partes, pero no desistamos, persistamos. De ellos dependen Carme, dependen Dolors, dependen las exiliadas que están afuera, así como todos los otros políticos y compañeros suyos. Por todos ellos, por sus familiares que están también sufriendo, no podemos parar, no podemos parar, tenemos que usarla cuantas veces sea necesaria y sin ningún tipo de miedo. Y nada más, creo que he cumplido los 3 minutos. Visca Cataluña, visca la República y amunt les dones. Moltes gràcies, Montse, per les teves paraules i ara ja anem acabant poquet a poquet. L'Eulèlia de l'Assemblea, de l'ANC, l'Eulàlia Subirà, ens dirigirà també unes paraules. Eulàlia Subirà ens dirigirà unes paraules i ja després ja tindrem el Bernat. Cap problema, no passa res. L'Assemblea és ampla, contempla molta gent, la majoria de molts o molts de nosaltres en formem part, per tant, el que enriqueix l'Assemblea precisament és l'anonimat, per tant, que no m'hagi sapigut dir el nom, és el de menys. El que és evident és que al llarg de tota aquesta estona s'han dit moltes coses i, per tant, algunes no hi penso ni fer referència. A mi m'agradaria donar resposta a aquestes preguntes que s'han plantejat des de l'Assemblea, com podem fer que surtin de la presó, de quina manera, com ho podem empentar, i és evident que l'Assemblea, com un element que ha estat motor en tot aquest procés, que hem empentat perquè els partits polítics, perquè tota la societat arribi en el punt on hem arribat, ens podem haver equivocat el camí, és evident, però hem arribat on som, estem implicats fins a fons a que tots ells, totes aquestes persones encausades, empresonades, exiliades i represaliades puguin sortir. Amb totes elles hi comptaran amb ajuts tant a nivell jurídic, econòmic i de més. Però som aquí i no ho podem oblidar. Som davant de la presó on està empresonada la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. I no oblidem el seu càrrec, presidenta del Parlament, i per tant cada vegada que es fa referència amb notícies i de més, hauria de ser estrictament ocupar el lloc que li pertoca, que és el segon, per darrere del molt honorable president de la Generalitat. I és aquí on, estant on estem, jo no puc fer menys que tirar enrere en el temps i passar d'aquest fet de dir presidenta Carme Forcadell als inicis on jo la vaig conèixer. I tot rau des del moment de la conferència per l'estat propi del 2011, on es van començar a constituir, arrel d'aquest procediment, totes les territorials de l'Assemblea.
Amb ella vam compartir, ella és de Sabadell, jo visc a, vivia a Bellaterra, terme municipal de Cerdanyola del Vallès, i per tant ens vam anar constituint amb més gent, ens trobàvem sistemàticament i vam arribar a constituir totes les territorials del Vallès i una comarcal forta. Sempre sota l'empenta d'aquesta dona que té una gran fortalesa i que ha dut el país on està, primer des de les diferents plataformes, com s'ha dit, però no oblidem des de l'Assemblea com a presidenta, tirant endavant fins al punt que quan ja no podia continuar es va implicar plenament i arribar a assolir el càrrec de presidenta del Parlament. Per tant, no oblidem que som on som, i ho recordava també molt bé la Mireia Boya, perquè va ser l'única persona que va ser capaç de llegir en el seu dia la Declaració d'Independència. En aquest recordatori que faig explícitament de la Carme, el que vull destacar és el seu coratge que ens ha portat on estem, i per tant no podem obviar quin era el seu pensament, quin és el fet que l'ha portat on l'ha portat a hores d'ara empresonada, i que per tant, si fem cas al que ella volia i de més, l'única manera que tenim de trencar i que puguin sortir de les presons totes i tots i que s'acabin els judicis i de més, és trencar amb aquest estat que no ens vol, que no ens estima i del qual nosaltres ja no en volem formar part. Molt bé, Eulàlia. Després de les paraules d'ella, el Bernat, el marit de la Carme Forcadell, es dirigirà unes paraules, les últimes notícies que ell té d'ella, perquè aquest dematí també ha entrat a dintre de la presó a veure-la, i ell evidentment disposarà del temps que necessiti per parlar d'ella i per explicar-nos tot el que vulgui d'ella i de les últimes paraules. Escolteu, els aplaudiments serien per la Carme, no pas per mi, diguem. Jo, sí, jo us diré que és emocionant veure tanta gent que se'n recorden, diguem, i que fan soroll, molestem, empipem per a defensar la Carme, diguem, és una cosa emocionant. A vegades penso, doncs d'on surt tanta gent? Tants que fan aquestes coses, és una cosa... Vosaltres sabreu que jo sempre estava al darrere de la Carme, però mai era ella la que estava al davant. Primer us diré una cosa que sempre em diu, sobretot digue'ls això. Es parla poc de les dones, es parla poc d'ella i de la Dolors Bassa, i en canvi es parla molt més dels senyors que estan... No sé per què, o perquè elles estan separades, o ells eren govern, o per costum, o per lo que sigui, és un missatge que la Carme té molta idea de dir sempre. Hem de parlar igual d'uns que dels altres. Llavors, jo sempre que em diuen has d'anar a parlar de la Carme i parlar de coses, clar, jo no us parlaré de tots, us parlaré de la Carme, que és la que conec i la que estic. Primer, hauríem de dir, clar, ella està tancada a la presó per uns càrrecs que no són veritat. No cal fer-hi moltes voltes, li diuen sedició, rebel·lió, que si, per exemple, quan li van dir una vegada, diu, esclar, diu, és que a Barcelona havien 8.500 policies en armes de foc, i es va votar igual, diu. Què vol dir això? Vol dir que la gent va guanyar la policia. Aquí està la rebel·lió. I es van quedar tan panxos. Llavors, si un altre diu una cosa contrària, això no val. Només val el que ells inventen, això. I el tema, de tots els temes que li van dient, hi ha diversos punts exactes, que els hem comentat amb els advocats,
i tot són coses agafades pels pèls, girades, que no són veritat, no són veritat. I el mateix que li passa a ella doncs passa a tots els altres, no? I això és l'excusa per a dir, doncs ara tots els que es destaquen una mica del govern de Catalunya, doncs tots a la presó. Per què? Doncs perquè els dona la gana. No hi ha cap raonament, ni cap justificació, ni res, sinó fan nosa i ja està. I la Carme ja s'ho temia, perquè clar, amb el carisma que té i el que arrossega, doncs diu, no em salvaré, també m'agafaran, però no perquè hagi fet res, perquè fa nosa, ja com abans han comentat, no? Jo no explicaré més aquestes aventures perquè ja tothom m'ho explica i com està. Si cas us comentaré, ara intentaré respondre la pregunta del millor que tothom fa, que diuen, com està la Carme? No? Tothom me diu, com està la Carme? I és una pregunta que no té resposta, o sí que en té una, està tancada. Què vol dir que està tancada? Us baixaré una mica els ànims, però és que és el que hi ha, diguem, no? Està tancada vol dir que no tenen comunicació a l'exterior, no tenen mòbils, no tenen telèfonos, no tenen internet, els diaris n'hi reben uns quants que els envien, no poden parlar amb gent de fora excepte els que estan controlats o estipulats, i per telèfon pot trucar ella o qualsevol d'ells. Ara em sembla que van unes 8 vegades al mes, ai, a la setmana, perdó, a la setmana, poden trucar a uns números que han de ser de la família o diguem-ho coneguts, i 8 minuts, als 8 minuts està allà. Sembla una tonteria això, però clar, jo vic sempre amb el mòbil a la mà, i ai que em trucarà, ai que no em trucarà, perquè clar, el problema és que si em truca i no contesto, i salta el contestador, ella perd la trucada, ja fins a l'endemà. O sigui que això és un tema. L'altre tema és que només em pot trucar ella a mi i no pas jo amb ella. Què vol dir això? Que si jo li tinc que dir algo, tinc una llibreta on m'apunto les coses que li tinc que dir, i quan em truca, si me'n recordo, li dic, mira, m'has de dir què vols, blanc o negre o gris. Però si em despisto i no li pregunto, ella no ho sap, passa la trucada i ja estem per l'endemà. O sigui que la comunicació ha d'entendre que és una cosa que la perden bastant. Hem guanyat de Madrid aquí, hem guanyat, que com podem mirar la televisió, aquí està TV3, que a Madrid no estava. Clar, perquè a Madrid, a Catalunya no existeix. A les notícies, ni a Antena 3, ni enlloc surt a Catalunya, o quan surt és per dir disbarats. Em va comentar també la dona del Cuixart que el Jordi i mateix li va dir, diu, és que quan em miro jo a la televisió de Madrid com me posin a mi, diu, em faig por. Imagineu quina manera d'estar això, no? Què més us volia dir? Sí, bueno, llavors, la vida aquí dins, a part de que sigui una presó i tot això, doncs és molt monòtona. Passen 16 hores tancades a la celda, que aquestes 16 hores són 8 o 9 a la nit, més les 4 o 5 a la tarda. Bueno, no sé com ara, però sumen 16. Vale? Hi ha 8 hores que poden estar fora. I les que estan a la celda doncs poden mirar la televisió, mirar les cartes, que això és una ajuda que els va molt bé, mirar cartes, que la gent els explica coses que passen, notícies que no surten a la televisió i les poden mirar, i ja està. I llavors, i quan surten a fora, doncs tenen activitats, poden fer aeròbic, poden fer una mica de gimnàsia, o què més hi havia, ioga, em sembla que també hi ha. Clar, això sí, les visites no els espatllen, diguem, les poques hores que estan fora d'això. No us explicaré molta més cosa, però vull dir, perquè entengueu una mica la idea, estan tancades. I ara el que més avui m'explicava, el que es fa pesat és que diu, cada dia és el mateix, m'aixeco a la mateixa hora, esmorzem a la mateixa hora, dinem a la mateixa hora, tot ho fan a la mateixa hora, tant dies normals com dissabtes com diumenges.
Diu, clar, són 5 mesos, diu, ja es fa pesat això. Ja es fa pesat. No sé, jo aquí ho deixo, no us explico més, eh? Però és perquè feu idea que estan tancades. Quan me pregunten com està, de salut bé, fa gimnàsia, està forta, no té cap problema d'això. Els companys l'aprecien, les companyes la respecten, inclús els guardians, els que són treballadors d'aquí de la presó, la respecten, l'ajuden, no hi ha cap problema, però no pot sortir d'aquí. Quan venim a fer la visita, doncs quan surts, doncs tots fan el cor fort i sortim. Vale? Bueno, i ara avui m'ha donat un document, una carta que ha escrit, diu, els ho llegeixes, vale? I acabarem així l'acte. Estimats amics i amigues, no us puc veure ni sentir, però el vostre escalf i la vostra estima m'arriba a través d'aquestes parets. Només us puc donar gràcies, moltíssimes gràcies, perquè sé que treballeu sense defallir per Catalunya i per la llibertat. Us estic immensament agraïda i em sento orgullosa de vosaltres, perquè sempre hi sou i sé que sempre hi sereu. Sempre he defensat la llibertat d'expressió. Sempre he defensat la sobirania del Parlament de Catalunya. I mai no he acceptat la censura. Mai no he acceptat que ens diguin de què podem parlar o de què no podem parlar. O podem debatre o no podem debatre. Mai no he permès que decideixin per nosaltres. Això us ho asseguro jo, que va així la cosa. Per això, el nostre judici serà la prova que demostrarà les injustícies dels tribunals espanyols i cadascuna d'aquestes injustícies reforçarà la nostra causa, que és la causa de la llibertat i de la democràcia. Estic convençuda que ens en sortirem. Superarem aquests moments tan complicats com hem superat d'altres, de més difícils i més durs de la nostra història. I ens retrobarem en llibertat, visca Catalunya. Moltes gràcies. Autobús de la Selva, que aneu cap allà, si us plau, que l'autobús, no sé si és que vol marxar. Que l'autobús vol marxar. Ja anem acabant l'acte d'avui. Ens falta donar agraïments a totes les persones que heu vingut i també a les persones que voldrien ser aquí i no han pogut venir i que també estan amb, i no estan aquí amb nosaltres. Com és el cas de la nostra estimada Muriel Casals, a la que la Carme Forcadell estava feien un tàndem totes dues. Ah, vinga, anem acabant.
i agrair també a totes les entitats que heu vingut, Taca d'Oli, els avis i àvies del Taca d'Oli, els nostres músics, l'Òscar Cid, la Núria Francino i el Guillem Anguera, que ara tornaran a tocar, i la Susanna també ens cantarà una cançó, la colla dels xiquets de Reus, evidentment, que ens han fet aquests pilars, i les colles dels elements festius del Muster i de Castellvell. D'acord? I ara dono pas... Digue'm. I la NC Masnou. I la NC Masnou, que estan aquí, que han vingut de ben lluny. Molt bé, Masnou. Aquesta no la sabia jo. Molt bé, molt bé. Molt valents. Venia a terres tarragonines, els de Barcelona. A veure, abans que marxeu, hi ha una persona, que és la Fina de Salou, que us vol explicar els fets que passaran a Salou, que han passat, i vinga. Bona nit a tothom. Mireu, jo he vingut aquí a fer una crida, a fer una crida a tots vosaltres. Parlo en nom de la Plataforma per la Democràcia i la Llibertat de Cambrils, Salou i Vilaseca, ANC i CDRs. Us convoquem a la passejada per la República el proper dissabte 25 a les 7 de la tarda, aquest dissabte que ara ve. Ha de ser un gran acte amb la confluència de tots. Necessitem la col·laboració de tots vosaltres, tant a nivell de comportament com de seguretat. Ens volen violents. I nosaltres, dissabte a Salou, hem de demostrar que som gent de pau. Apunteu-vos a l'agenda aquest dia, dissabte a les 7 de la tarda, al passeig Jaume I, confluència amb el moll del port de Salou. Us hi esperem a tots. Moltes gràcies. I ara continuem amb els últims agraïments i últimes coses que fem. Agrair a les parlamentàries que han intervingut, sobretot a les voluntàries i els voluntaris que sempre fan possible que qualsevol esdeveniment tiri endavant. També a l'ANC del Catllà, que li ha tocat molta feina últimament, i al seu coordinador, l'Agustí Ferrer, que es desviu perquè tots els actes d'aquí es facin i vagin correctament i tot estigui a punt. Per tant, un aplaudiment per l'ANC del Catllà i sobretot per l'Agustí Ferrer, el seu coordinador. També us volem recordar els actes que es faran a partir d'avui, aquesta setmana i una miqueta la setmana que ve. Dimarts que ve tornem aquí a l'hora de sempre, a les 7:30, amb Cap Dona en l'Oblit. Després, demà divendres, hi haurà un sopar a Carmanyola també dels CDRs. Diumenge, un anem a berenar per la Carme, també dels CDRs. Tots els dijous, Taca d'Oli, els avis i les àvies, que organitza cada setmana un grup diferent d'avis i àvies, doncs també els dijous aquí a les 19:30. L'Òscar Cid, per suposat, cada dia ve a tocar el saxo. També us vull recordar, i l'Òscar Cid també per acabar ens cantarà els Segadors, però abans d'acabar també hi ha una persona que es diu Susannes, que és una cantautora rural que per avui mateix ha creat una cançó que es diu No hi ha prou presons, i després també ens cantarà Argelers, que és una cançó per l'exili. També, finalment, ens llegirà un petit, molt curt, no s'assusteu, un manifest per tancar aquest acte de les dones, i també demanar-vos que durant el sopar tot el que feu, doncs siguem cívics i ho deixem tal com ho hem trobat, net i polit, recollim les escombreries que puguem fer, etcètera, etcètera. Per tant, Susanna, on és la Susanna? Aquí.
Hola. Hola, bona nit. Què tal? Bé, doncs, sóc la Susana. Avui us tocaré dos cançons donada la vinentesa. La primera cançó la vaig escriure l'estiu passat, quan tornava d'un viatge en bicicleta, i vaig fer aquesta cançó en homenatge al meu avi, l'Esteve Vidal, que era un aviador republicà obligat a exiliar-se, i és una cançó en homenatge a totes les persones obligades a marxar de casa seva per motius geopolítics. Tirada 1939, dones i homes i canalla caminant, passant fred, fred, fred de l'incertesa de l'exili, d'estar lluny de casa, de veure's obligats a marxar, rue de la Libération Argelès 2017. Jo sola pedalant pels mateixos carrers que anys abans havien estat observadors de molts temors, somnis trencats, famílies separades, testimonis immòbils de la tristor de les espardenyes foradades. Observadors de molts temors, somnis trencats, famílies separades, testimonis immòbils de la tristor de les espardenyes foradades. L'enyorança de la terra llunyana. L'enyorança de la terra estimada. L'enyorança de la terra lluitada. Aquesta segona cançó que us tocaré es diu No hi ha prou presons i la vaig fer el dilluns que la Carme em va proposar de tocar l'acte per avui i vaig pensar que avui seria un bon dia per expressar el que vaig sentir l'1 d'octubre i una mica tot el que ha passat aquests mesos des de la meva visió. És la primera vegada que la toco en públic i a veure com va. Podeu cantar, també. Es diu No hi ha prou presons. I, evidentment, està dedicada a totes les persones privades de llibertat. Rius de somnis truncats, tancats, memòria que no oblida la violència policial. Les porres no ens tancaran la boca, les manilles no immobilitzaran les idees. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No teniu prou presons, sí? A dos veus. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu
teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No hi ha prou presons per tancar-nos a totes. No hi ha prou presons per tancar-nos a totes. No teniu prou presons per tancar tot un poble. Més fort, no? Un, dos, tres i... No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu tot presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No hi ha prou presons per tancar-nos a totes. No hi ha prou presons per tancar-nos a totes. No hi ha prou presons. No hi ha prou presons. Moltes gràcies, un plaer compartir la meva música avui. Em dic Susanes, tinc un disc que es diu Cultivant la Terra, el podeu trobar allà a l'estant si voleu escoltar més la meva música, i espero que no ens haguem de veure més en circumstàncies així. Una abraçada. Manifest Cap Dona amb l'Oblit. En record d'Eva Serra, Patricia Gavancho, Muriel Casals i totes les que ja no estan amb nosaltres, avui, 23 d'agost, denunciem que ja fa 5 mesos que la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, i la consellera Dolors Bassas són preses polítiques del Regne d'Espanya, sense judici. 5 mesos de vulneració dels seus drets polítics i civils, base de tota democràcia real. 5 mesos separades de les seves famílies. 5 mesos a l'espera d'un judici polític sense precedents a l'Europa democràtica. Tothom sap que no hi ha hagut cap delicte de rebel·lió ni sedició, que la Carme i la Dolors i la resta de presos polítics, com elles, continuen en presó preventiva, és un sense sentit de la justícia espanyola. Des del 4 de juliol estan empresonades a Catalunya. Cada setmana són més a les cantades, sopars de Carmanyola, tracturades, concentracions de colles, a Mas d'Enric i a Puig de les Basses, igual que Lledoners. No les deixarem soles, però les volem lliures. Ara tenim les claus. Des de la sororitat, tossudament alçades contra la repressió, resistirem pacíficament i sense por. Trencarem el silenci tants cops ens faci falta. I no us oblidarem mai, mai, fins que sigueu lliures i a casa. La vostra llibertat és la llibertat de totes. Llibertat preses polítiques, exiliades i encausades. Us volem a casa lliures. Bé, ja anem acabant, eh? Recordeu-vos una altra cosa que ens han fet ara un apunt. Cal anar la setmana que ve a les Terres de l'Ebre, a la platja de Tivenys, a l'acte que fan Free Forcadell a les 18 hores per la Carme, a Tivenys. Ho dic bé? Dissabte? Aquest dissabte? Aquest dissabte, eh? Aquest dissabte? A les 6, doncs, perdoneu. Aquest dissabte a les 6, tothom a les Terres de l'Ebre. Bé, i a Salou, i a tot el que hem repetit és que... Me matareu si estic tot el rato recordant i recordant i recordant i no us deixo sopar.
Vinga, durant el sopar també ens acompanyarà el Guillem Anguera amb un acordió i ara per finalitzar i cantarem tots plegats el cant dels segadors amb l'Òscar Cid i la Núria Franzino. Moltes gràcies i molt bon sopar. Bueno, com que és l'himne nacional, sé que esteu menjant, però una miqueta de respecte us aixequem tots, amb el bocat a la mà, si voleu, amb l'entrepà. Gorros fora. I recordem com abans, les tres primeres notes no compten, són per afinar, i a l'última estrofa, que et va molt l'enemic de veritat, collons. Visca Catalunya, visca la terra, visca la Carme, lliure!